Dins l'espai Càpsules de la nostra història, l'apartat que prepara el company Javi Milian, avui tractarem el tema quin ha estat l'objectiu del catalanisme des del seu naixement. Benvingut, Javi. Bona tarda a tots i totes. Com sempre quan vinc em porto una efemèride i aquesta setmana podria ser d'altra, que hi va ser 25 d'abril, i el 25 d'abril de 1707 les tropes borbòniques van guanyar la batalla d'Almansa, que va ser l'inici de l'ocupació borbònica del País Valencià i el fi de les seves institucions a partir del decret de Nova Planta, igual com va succeir al Principat el 11 de setembre de 1714. I el 25 d'abril també és la data que, igual com l'11 de setembre, doncs, es commemora la Diada del País Valencià, que també fan eleccions autonòmiques aquest diumenge, i per tant doncs, m'està bé recordar aquesta diada, que és igual de nostra que l'11 de setembre o el 31 de desembre o el 9 d'octubre. Dit això, procedeixo a la lectura. Diu, podem fixar la data de fundació del catalanisme polític amb la convocatòria del primer congrés catalanista de 1880, promogut per Valentí Almirall, a partir del qual es fundarà el 1882 el Centre Català, presidit pel conegut dramaturg Ferdic Soler, més conegut com a Pitarra. Tanmateix, això vol dir que abans de la creació d'aquesta organització no hi havia una demanda de major autogovern per a Catalunya? Com ja he dit diversos cops, des de començament del segle XIX i especialment a partir de la revolució de 1868, destaquen dos moviments en pro d'un major autogovern català. El primer, que va ser protagonitzat pel Partit Republicà Democràtic Federal, i el segon, per la burgesia catalana, que militava en els partits dinàstics, si fos el liberal o el conservador. L'objectiu d'ambdues forces, pel que fa a l'organització territorial, era el mateix: transformar l'estructura de l'estat espanyol per obtenir un major autogovern i, sobretot, industrialitzar l'economia de l'estat per obtenir majors beneficis i inserir-se en les dinàmiques de l'Europa industrial. Tanmateix, el fracàs de la Primera República, amb el cop d'estat de Pavia el 1874, han provocat la divisió i fragmentació dels republicans federals, així com el fracàs dels provincialistes, que és com es coneixien aquests industrials que militaven els partits dinàstics espanyols, d'influenciar les Corts espanyoles per aconseguir aquest objectiu. Aquest va ser un dels motius pels quals, al darrer terç del segle XIX, es comença a estructurar el catalanisme polític i ja no es participa en partits espanyols, sinó que es creen partits autòctons. Però la constitució d'aquestes organitzacions i partits polítics autòctons volen dir que l'objectiu fos diferent al que havien dit fins ara? Doncs l'únic que plantejava aquesta nova situació era simplement un canvi d'estratègia. El que us deia ara, no? Que fins llavors els polítics catalans havien intentat canviar l'estat espanyol des de Madrid, doncs el que van fer va ser crear partits catalans per poder influenciar allí, però amb el mateix objectiu, que no era altre que aconseguir un major autogovern, però en cap cas anar més enllà d'un qüestionament de l'estat espanyol, inclòs de la pròpia monarquia. Amb aquest canvi de conjuntura, tot i que la iniciativa l'havia pres la burgesia liberal i progressista que provenia del republicanisme i del federalisme, la hegemonia del catalanisme fou presa pels conservadors mitjançant la Lliga Regionalista. Tanmateix, el fracàs d'aquest intent de condicionar el desenvolupament de l'Estat es posarà d'un manifest quan es produeix la dictadura de Primo de Rivera l'any 1923. Ni la Lliga Regionalista tindrà prou força per influir a Madrid i preferirà posar-se a les mans d'aquesta oligarquia castellana per intentar frenar la conflictivitat obrera que s'estava produint a Barcelona, a Reus i a d'altres ciutats industrials. Ni l'esquerra tampoc serà capaç d'organitzar-se sobre una base sòlida que li permeti disputar-li l'hegemonia a la Lliga. De fet, l'emergència del lerrouxisme encara condemnarà més el fracàs aquest intent de l'esquerra de desbancar la Lliga. No serà fins a la Segona República que hi haurà un canvi d'hegemonia en el catalanisme. Com sabeu, passarà el poder de la Lliga Esquerra Republicana, un partit fundat setmanes abans de la proclamació de la República, en què es consolidarà la democràcia liberal a l'estat espanyol. Tanmateix, ens tornarem a trobar igual. En lloc de prioritzar un major autogovern per Catalunya, el que es prioritzarà és que la República Espanyola es mantingui, perquè, com sabeu, es va aprovar l'Estatut de Núria l'any 31, va anar a Madrid i fins al cap d'un any en què va haver un intent de cop d'estat del Sanjurjo del 32 no es va acabar aprovant l'Estatut i es va acabar acceptant un estatut que pot tenir a veure amb l'Estatut inicial. Per tant, durant la República doncs, continuarà succeint exactament el mateix, que per garantir que l'estat espanyol hi hagi un govern renunciarem a avançar com a poble. I fins aquí arribem a la dictadura de Francisco Franco.
amb la darrera restauració borbònica del 1978, el catalanisme centrarà els seus objectius altre cop en l'autonomia. És a dir, de nou, es torna al mateix objectiu que al segle XIX, però una nova conjuntura externa i interna que poc tenia a veure amb aquella situació. Això farà doncs, que es vagi evolucionant i que amb el fracàs de la reforma de l'Estatut del 2010, el gruix del catalanisme, per primer cop a la història, ja aposti decididament per la independència i no contentant-se amb una major autonomia. Si bé Esquerra Republicana als anys 90 ja s'havia declarat independentista per primer cop a la història, perquè durant la Segona República era un partit que es declarava federalista estrictament, Convergència no ho farà fins al 2012. I la resta de la història doncs ja la coneixeu, i la que queda per escriure doncs la definirem entre tots i totes.